En primer lloc, dir que és un pressupost que compleix amb l'objectiu del deute públic. Anem a acabar 2017 amb un 20% de deute, que és el mínim històric de deute que ha tingut mai aquest Ajuntament, per tant, jo crec que podem estar molt contents. I aquest encadenament, aquesta bona gestió econòmica, aquesta gestió eficaç i prudent ens ha permès situar-nos no sols en l'umbral de deute mínim de tota la història, sinó també anar encadenant 3 anys de superàvit consecutius. Per tant, estem en una situació econòmica immillorable i això ens va permetre subscriure un préstec que anem a destinar íntegrament per a inversions, com explicaré més endavant. Quan nosaltres entràrem en 2015 a governar en aquest Ajuntament, ens trobarem un deute que superava el 50%, en 2 anys baixar-lo al 20%, jo crec que és una molt bona notícia. Hem fet un esforç en 2 sentits en aquest pressupost de cara a complir el que són els nostres compromisos com a govern, i el primer d'ells és la congelació dels impostos, que és una màxima que hem mantingut des que hem entrat, que mentre la situació econòmica i laboral continua sent la que és, no anem a pujar ni un cèntim els impostos als veïns. L'altre gran esforç que hem fet, seguint també la línia dels nostres compromisos, és el de l'augment de la despesa social. Respecte de l'any passat, inicialment havien consignat 250.000 euros més. En els pressupostos de la Generalitat Valenciana, que han eixit quan nosaltres ja teníem tancat el pressupost, tenim una molt bona notícia, que és que encara s'ha incrementat la part que aporta la despesa social Conselleria en 130.000 euros més. L'augment al final va ser de 380.000 euros i la despesa social total va ser de 1,5 milions d'euros. Perquè aquest Ajuntament té molt clar que una de les prioritats és l'atenció a les persones més desfavorides, a les que més ho necessiten. He parlat també com a novetats de la contractació d'un préstec, de la subscripció d'un préstec de 3,5 milions, que ens permet aquests bons resultats econòmics que ens avalen, aquesta reducció històrica del deute, aquest encadenament de superàvits pressupostaris i, sobretot, aquesta bona situació econòmica en la que anem a acabar 2017. Es tracta d'un préstec íntegrament per a inversions, no és un préstec per a pagar a proveïdors, no és un préstec per a pagar deutes que tinc, no és un préstec per a tapar forats, sinó que és un préstec concebut per a invertir en aquelles infraestructures, en aquelles necessitats que fa anys que pensem que el poble té. Altra de les novetats, i a més m'alegra molt poder-ho dir, és l'augment de la quantitat destinada a inversions participatives. Sabeu que l'any passat, com era el primer any que ho fèiem, era experimental, destinàrem un muntant de 132.000 euros i la resposta ha sigut molt bona, els veïns s'han implicat molt i jo crec que després dels resultats enguany encara va haver més participació veïnal. Per tant, donats els resultats d'enguany, hem decidit augmentar la partida de 132.000 euros a 200.000. L'última gran novetat, que també penso que és una molt bona notícia per a tots els veïns de la Pobla, però especialment per a les associacions, és l'augment en un 14% quasi de la partida total de subvencions. La partida de recollida de fem i neteja viària conjuntament permet un estalvi de 200.000 euros. Aquest estalvi s'ha aconseguit fins i tot estalviant en diners, s'ha aconseguit amb una redacció d'un plec ben exigent, un plec que millora les freqüències en el cas de la neteja viària i que en general millora el servei, tant en el casc urbà com en les urbanitzacions. I a dir que gràcies a aquesta licitació conjunta dels 2 serveis, que permet també a les empreses que siga més sucós i poder fer una oferta millor, i gràcies a la redacció d'un plec exigent hem aconseguit un estalvi de 200.000 euros que se combina amb una millora, com esperem que se puga observar en breu per part dels veïns, del servei, tant en les freqüències com en general en la prestació. I jo ho definiria sincerament com el pressupost estrella de la legislatura. Jo crec que és un pressupost al qual podem arribar gràcies a aquesta bona gestió econòmica, gràcies a aquests 3 anys consecutius de superàvit pressupostari, gràcies a aquesta reducció del deute a mínims històrics, gràcies a una gestió prudent, a una gestió eficaç i a una gestió impecable, que ens permet contractar un préstec de 3,5 milions per a totes aquestes inversions en infraestructures, en carreteres, en parcs i en dotacions que aquest poble necessita. És molt important subratllar que aquestes actuacions les poden compaginar amb les 2 línies més importants de compromís que havíem adquirit, que són l'augment molt important de la despesa social i la congelació fiscal. Als veïns, totes aquestes inversions i totes aquestes actuacions no els van a costar ni un cèntim més.
I, a més, és un orgull també poder dir que aquesta bona gestió econòmica la podem compartir tant amb els veïns de la Pobla, augmentant la partida d'inversions participatives, com amb les associacions del poble, augmentant substancialment la partida per inversions i agraint d'aquesta manera un poc tota l'activitat i tot el que fan per la vida associativa d'aquest poble. Jo crec que estem davant d'un pressupost que és una bona notícia per a tots els veïns.